la vessant de salut i la vessant social, hem convidat a una persona que per mi, doncs, eh, a part de a part de que la conec professionalment, doncs, també la conec personalment des de fa més de 25 anys. Ara ja conec a tothom des de fa més de 25 anys. Començo a estar una mica apurada. També. Mal símptoma. Mal símptoma. Sí, és un mal símptoma. A mi també per a mi, eh? em passa. Però bé, bueno, què li farem? No? Em passa això. I que és la Montse Cervera, la, la senyora Montserrat Cervera, ella actualment es dirigeix la unitat social i sociosanitària d'Antares Consulting. Antaris Consulting, perquè fa per els que no ho coneixeu, jo també fa 25 o 30 anys que treballo amb ells, que he treballat, quan estava a l'administració pública ja treballava amb ells, i, i bueno, jo diria que com a consultora de salut i també social pues, doncs és de lo millor que tenim eh, no només a, a Catalunya, si jo no diria a tota Espanya, o sigui que és la, la primera, i que, i que realment jo tot el que he fet treballant amb ells pues, doncs m'ha servit molt eh, pel moment en el que treballava aquell tema i pel futur també. O sigui que ella està en una unitat que ja està prou reconeguda. Bé, bueno, eh, amb la seva vida professional havia estat, tots la coneixeu, directora de l'ICAS, eh, amb, uns, amb uns exercicis en aquell moment també molt qualitatius, també ella és licenciada en pedagogia i jo crec que això, fer pedagogia avui en dia, és el que necessitem. O sigui que avui ens farà una mica de pedagogia també amb nosaltres sobre coses que ens poden aportar. I després jo sí que m'agrada sempre de les coses que fa la gent, no? pues doncs alguna cosa més així més eh, important i que de vegades no es coneix tant, eh, el, des d'Antares -hi, hi ha un portal que es diu Cosocial. I llavors allà hi ha un apartat que és la Elaia, Suposo que alguns els coneixereu. I la Montse fa els resums de tot el que serien publicacions, eh, coses que han sortit a l'estranger, en altres països, per la millora de la qualitat dels nostres serveis. Bé, bueno, jo penso que és molt interessant i que si entreu a l'Elaia, coneixereu i també podreu participar de tot això. Abans de deixar-ho amb elles, també m'agradaria comentar que com que avui era una jornada d'ètica, nosaltres sí que havíem convidat també a participar a la doctora Begoña Román, que és la, la presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya. Jo sóc vocal d'aquest comitè i és una persona bueno, amb una referència fantàstica, tenia classes tot el matí, no podia estar a cap hora, o sigui que no ha pogut, no ha pogut estar amb nosaltres, i, però des del Comitè d'Ètica Assistencial de Serveis Socials de Catalunya crec que s'està fent una feina que ara comença des de fa un any i mig o així, però que tindrà resultat. Amb el tema dels espais ètics, amb el tema de documents que estem fent, també perquè hem començat, hem iniciat un treball conjunt amb un comitè d'enllaç que jo també estic entre salut i serveis socials per tot el que serien tant documents de salut que tinguin aquesta impronta social i tot el que surti de serveis socials que també estigui acordat amb salut. O sigui que jo crec que amb l'ètica a Catalunya som molt capdavanters i podem estar contents de tot el que s'està fent actualment aquí. I bueno, doncs aquí us deixo amb la doctora aquesta, Montserrat Ferbera, que Montserrat Cervera, que ja ens explicarà doncs, eh, una mica el que s'està fent fora. Molt bé, moltes gràcies, bon dia a tothom. Jo si passes ja baix. Vale. bueno, o oh, cal o no? Sí, sí. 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 Gràcies, Maruja, per les teves amables paraules. Uh, consultora que treballa molt bé a nivell de l'estat espanyol i internacional, perquè ara ja estem treballant a Brasil, fins i tot. O sigui que uh, estic molt contenta de ser aquí. Estic contenta de ser aquí, una, perquè és un lloc molt agradable de ser, uh, la Pedrera, i dues, perquè um, um, disfruto de veure aquest context en el que avui passarem aquesta estona pensant, parlant, reflexionant i en la que intentaré traspassar-vos pues, eh, unes quantes informacions i unes quantes reflexions que ens ajudin a poder anar tirant endavant l'evolució d'aquest servei. No? Jo vull agrair especialment a Sarcoa Eh, tota la feina que està fent i l'efecte d'actes que com aquest acte l'efecte que tenen en el sector jo recordo fa uns anys eh, eh, quan es va presentar l'associació empresarial a ESTE, que la deveu conèixer de, del sector eh, que aglutina empreses del sector de la prestació de serveis socials per a la dependència i sociosanitaris, podríem afegir a eh, el ministre Pimentel, en aquell moment, va dir «Estoy muy contento porque cuando vengo a estos foros eh, siempre estoy en un sector que tiene mucho futuro, porque este sector siempre se habla del futuro del sector y el presente no llega nunca». Oh, doncs Jo mi sembla que avui està arribant el present d'aquest sector. Avui ja som en el present d'aquest sector. És un sector que s'ha fet visible i és un sector que es reconeix. I abans, eh, en la taula que ens ha precedit, hem vist la quantitat de coses que s'estan fent. Potser també és veritat que falta ordenar-les finalment, regular-les, eh, posar-los el paquetet i el llacet perquè es vegin, es notin i, sobretot, eh, diguem facin poço, no sé ara l'expressió no em surt, però vull dir que, en, que encaixi, que, que arrelin, que arrelin, però és un sector en el que s'estan fent moltes coses que té present, té present i és avui. Parlàvem abans de la diferència que hi ha avui en el tracte entre salut i serveis socials del que hi havia fa uns anys enrere. Per tant, jo me n'alegro de ser aquí. Crec que Sarco Habitae ha contribuït fent aquestes coses i moltes d'altres a que això sigui real, a que això estigui passant i per tant en aquest sentit ho agraeixo. La segona cosa abans de començar és dir-vos per què aquest títol de la, quan la Maruja em va demanar si podia fer aquesta expressió. Doncs una miqueta també pel que s'ha dit abans. Perquè el domicili és el meu lloc, i els serveis de domicili són uns serveis que jo desitjo quan necessito serveis i són els serveis que entren a casa meva i que per tant tenen per mi un component com ja s'ha dit de valor efectiu i de valor que probablement no tenen altres serveis i crec que posar un títol en una jornada que parla d'ètica i qualitat, posar el títol que jo com a persona possible usuària d'aquest servei se m'acudiria quan em diuen alçat, home, molt proper, desitjat, que vingui, penso que és un bon títol. Això no vol dir que després eh, la, la, la reflexió que fem, evidentment, serà des de l'òptica professional. Però no perdem de vista que estem parlant d'un servei proper a les persones i un servei desitjat per les persones. I aquest també lliga amb tot el discurs que hem fet abans dels serveis centrats en les persones. Comencem. La primera qüestió que us he posat és una cita que surt en un informe publicat ara fa una mica més d'un any, fet a Copenhague, un dels països a Dinamarca, que tenim més en el nostre referent quan parlem d'aquest tipus de serveis, que bàsicament diu dues coses. Diu, el creixement del servei, són dues frases que venen a dir, el creixement del servei del servei d'atenció a domicili hi és i hi serà perquè hi ha un increment de demanda segur, però també perquè és un servei cost eficient. Per tant, ens posa al davant dues eh, afirmacions que jo crec que són la base d'aquest servei. La demanda i el cost eficiència del servei. És a dir, les persones i la gestió, el com el prestem. I per nosaltres el contrast entre aquestes dues realitats és la que ens ha de fer veure quins són els reptes que tenim plantejats avui en la millora, en l'evolució d'aquest servei. Per això, la presentació que jo faig l'he dividida en tres parts. Primer, parlem de persones. Segon, parlem del servei. I tercer, a veure si som capaços d'intuir quins són els reptes que aquest servei té per ser realment un servei de proximitat i cada vegada millor. Comencem, doncs, les persones. Abans de centrar-nos en el focus dels col·lectius als quals aquest servei va adreçat o dels grups de persones, perquè això dels col·lectius és molt ateri dels grups de persones o de les individualitats de persones a les que aquest servei va adreçat, hem de fer una petita reflexió, i a mi em sembla que això és important, d'entendre que avui les persones tenim unes característiques probablement diferents de les que teníem fa uns pocs anys. Perquè estem envoltats de una sèrie d'atributs que ens han posat al damunt les tecnologies de la informació i de la comunicació, una sèrie d'atributs que fan que la nostra manera de fer avui hagin tota unes característiques que fa uns anys no teníem. I aquestes característiques són l'accessibilitat fàcil que tenim a la informació, a l'exquisició de béns i serveis, a, a, a totes les coses, a la pròpia producció, als desplaçaments, a tot, no? L'accessibilitat, la immediatesa, l'exigència de transparència, la individualitat com un valor, la pròpia globalització o, fins i tot, i d'una manera molt especial, la velocitat en la que se succeeixen les coses, és clar, eh, tingueu present que des de la cadira de casa, avui mm, compres un bitllet d'avió per anar-te a l'altra punta del món, t'organitzes un viatge i a més a més doncs, ets capaç de, de mm, gestionar-te mil coses sense bellugar-te només simplement amb la nova tecnologia. Els serveis que estem prestant s'han adaptat a aquesta realitat de les persones? probablement és la primera pregunta. Albert ha d'esperar en una llista d'espera perquè et valorin i et temetin un pia o et valorin una situació de discapacitat el no tenir accés al teu expedient, a la teva informació, quan tu vas al metge a eh, diagnosticar qualsevol malaltia i ets capaç de, per internet, saber tota la sintomatologia, el tractament, etc, etc. D'alguna manera, avui les noves situacions que tot això provoca i les noves necessitats tenen una relació directa amb unes persones que som cada vegada més ciutadans informats, ciutadans ciutadans molt exigents. Però les persones evidentment tenim moltíssimes situacions i perfils absolutament diferents. Segona qüestió, per tant, hi ha en general unes característiques d'avui de les persones, però després hi ha unes característiques més particulars d'aquells grups als quals ens adrecem com a servei. Persones grans, no podem parlar de les persones grans, sí com univers, però no com a subjecte, perquè aquí hi ha grups molt diferenciats i una petita mostra és aquesta d'aquí, que són la típica divisió entre persona activa, persona fràgil, persona dependent, però és que dins de la fragilitat hi ha mil situacions, dins de la dependència hi ha mil situacions, és a dir, hi ha qui té ganes de fer un tipus d'activitat, hi ha qui en fa una altra, hi ha qui més intel·lectual, hi ha qui més física, en fi, ja hi ha una variabilitat molt gran quan parlem d'aquest col·lectiu i ja no diguem el mateix quan parlem del col·lectiu de persones amb discapacitat, que hi ha una variabilitat doncs, molt, molt més gran encara perquè els tipus de discapacitat són diferents, en fi, simplement és una dada que només ve a dir compte que estem parlant d'un univers que és molt divers en ell mateix. A més, hi ha una altra característica que també el fa eh, important, eh, que és l'encaix que hi ha entre els conceptes diferents d'envelliment, dependència i cronicitat. Si nosaltres agafem, i això és un estudi que vam fer nosaltres amb dades de l'enquesta de salut del 2009, amb la població de 16 o més anys a Espanya, si nosaltres agafem l'univers de les persones amb malaltia crònica, resulta, si posem les persones grans, la boleta de les persones grans, resulta que se'ns cavalca una bona quantitat de les persones grans amb malaltia crònica. És a dir, el 62% en aquest cas de les persones grans tenen almenys una malaltia crònica. Per tant, envelliment i cronicitat ja se'ns encaixen. Però si a més d'aquesta boleta i posem la boleta de les persones amb dependència, resulta que tenim un encaix entre la persona gran, la malaltia crònica i la dependència. Per tant, malgrat siguin conceptes diferents, resulta que tenen un... es troben en moltes persones. En aquests tants percents que us dic, el 62% envelliment i cronicitat, entre el 12 i el 15%, persona gran dependent. És veritat que hi ha un altre 50% de persones amb dependència que no són persones grans i, per tant, també coincideix dependència i cronicitat. De manera que el joc entre aquestes tres situacions, envelliment, dependència i cronicitat, és un joc que està implicant a moltes persones que o bé estan en dues o bé estan fins i tot en tres d'aquestes. Primera pregunta, tenim els serveis pensats per atendre aquesta realitat i aquesta coincidència? Ja ho veurem, però és que a més hi ha un altre tema que està generant molta demanda en el tema del SAT, que jo penso que també és molt evident que és que el sistema de salut i el sistema de serveis socials no deixen de ser vasos comunicants. Són vasos comunicants. Si estem dient... Faig un parèntesi. Sistema... Quan parlo de sistema social aquí m'estic referint a l'atenció a la dependència. Eh? Si fem una, una, una correlació entre el que dèiem abans, cronicitat, envelliment, dependència, ateses per diferents sistemes de salut social, veurem com, a mesura que el sistema de salut està rebaixant les estances mitges hospitalàries i està incrementant l'atenció ambulatòria, està creixent la demanda en el sistema de serveis socials. Perquè el sistema de serveis socials és el que actua habitualment en situacions molt més comunitàries. I això és molt evident en el SAT, en el Servei d'Ajuda a Domicili, complementari al SAT social de l'atenció aquesta més ambulatòria que s'està oferint a determinats perfils des del propi sistema de salut. Això és bo és dolent? Això no, no és bo ni és dolent, és així. I ho hem de reconèixer. I per tant, si això és així, està molt clar que aquests dos sistemes han d'encaixar la seva actuació, el seu enfoc, en definitiva, la seva acció per atendre les persones, no? Simplement, amb un altre treball que vam fer i que vam publicar, calculàvem que ha, a Espanya hi ha més de 5.000 llits que en aquests moments estan ocupats per persones amb un tipus de eh, necessitat d'atenció per causa de cronicitat que podrien ser perfectament ateses des d'un altre... Eh, sense ocupar un llit, però des d'un altre model d'atenció, no?, imagineu-vos com quatre hospitals de 1.200 llits, quatre valls d'Hebron, que no tindrien per què estar ocupades per atendre el tipus de perfil que està atenent, que són persones que poden estar ateses d'un altre lloc. El sistema de salut s'ha posat a treballar en això. Ho ha fet, i jo me n'alegro molt aquí a Catalunya, amb, amb, el, amb el sistema social, i ho estan fent conjuntament, i tot el programa de la cronicitat va per aquesta via. Però això vol dir que a mesura que deixin de ser ateses, aquestes persones han de ser ateses igual, a mesura que deixin de ser ateses en un lloc, hauran de ser ateses en l'altre. I per tant, és una altra de les raons que, li, que justificaran aquest clar increment de la demanda. Jo sempre que parlo de, de serveis i de serveis socials i de persones amb necessitats social, sempre parlo d'aquesta diapositiva. Els que m'heu sentit ja la teniu una mica avorrida i a, a la feina em diuen la Xeloc, perquè sempre trec l'esquema del Xeloc i Verdugo. Però és que no em canso de repetir que, esclar, que les persones no som trossos, les persones som un tot i que les dimensions de la qualitat de vida no tan sols tenen a veure amb el benestar físic o amb l'atenció a la salut, tenen a veure amb moltes altres coses. I per tant, tenen, i tenen a veure, i aquest esquema jo crec que és un esquema molt vàlid que van treure el Xaloc i Bolduga en el seu moment i que eh, faig servir contínuament, en el que s'enumeren totes aquestes dimensions amb la, amb, de qualitat de vida amb, la seva, amb el seu diferent focus micro, molt personal o meso o més macro com a sistema no? i les concreten és una eh, una reflexió que sempre faig per acabar dient per tant les necessitats de les persones poden ser de molt tipus i per, pensant en aquests col·lectius en els que nosaltres ens estem adreçant doncs hi ha unes necessitats bàsiques bàsiques d'alimentació d'higiene, etc que s'han de cobrir que tenen molt a veure amb la seguretat econòmica hi ha unes necessitats d'habitatge, de, de, de contenidor en el que jo passo la meva vida i amb les necessitats personals d'atenció i cura a la meva persona, de salut, hi ha la necessitat de ser amo de la teva pròpia vida i, per tant, de decidir, de, de, de tenir el, la capacitat d'autodeterminar-te i de relacionar-te social i interpersonalment amb el teu entorn. No? Per tant aquest és un tema molt important que enllaça amb eh, el que també ha sortit en la taula inicial de tenir respecte per les voluntats. En el moment en què jo dic eh, una dimensió essencial de la qualitat de les persones és poder decidir, ens hem de preguntar quina és la seva voluntat. I la voluntat de les persones, en un altíssim tant per cent, és poder envellir a casa, poder, si tens necessitat de ser atès, ser atès a dins de casa teva. Per tant, aquest és un altre concepte eh, que no podem deixar de pensar. I per resumir una miqueta tot això que us he dit, eh, en relació a les persones que són el punt de partir del servei i el punt d'arribada del servei, doncs eh, ho he escrit d'aquesta manera, no? Les persones volem, avui volem i triem i estem informats per fer-ho, esperem agilitat, esperem accés, esperem qualitat. Per què? Perquè cada cop som més exigents i perquè assumim un paper molt més actiu en manar la nostra vida. Necessitem respostes globals i integrades des de diferents àmbits a situacions de necessitat que es donen de manera simultània en les diferents dimensions de la nostra vida. Esperem que la resposta sigui pròpia, individual, personalitzada pel que jo necessito i esperem a més que respecti la nostra voluntat en el moment de decidir com i de quina manera vull ser atès. Passo, canvio de foco. Anem a mirar el servei. El servei. He posat primer de tot unes quantes dades per tenir idea de quin és el volum que estem parlant. La meva anàlisi, ja veureu que és, és que després en les taules que vindran posteriorment serà més concreta, la meva és, més, és més, un foco més ample. Eh? Eh, persones ateses a Espanya, bueno, són dades que tots teniu a l'abast perquè són dades la, tretes de l'Observatori de Persones Majores de l'IMSERSO i per tant no, no, no és que m'hi vulgui, m vulgui entretenir, només vull dir que fixem-nos en quin ha estat l'increment brutal d'aquest servei en els últims 10 anys. No? eh un 80% en les diferents varietats de SAT, de l'assistència i tal. Només que fixem-nos també que aquest brutal creixement d'usuaris de SAT té una certa trampeta, que és la intensitat de la prestació. Per clar estem parlant de un de 20 hores d'atenció mensual en persones amb graus de dependència considerablement elevats. Això vol dir quatre hores i mitja per setmana, això vol dir que, a més a més, amb el tant per cent aquest que li apliquem, són 2,7 hores per setmana d'atenció personal i 1,8 hores d'atenció domèstica. Esclar, amb una persona amb un perfil de dependència una mica elevat, 2,7 hores personals d'atenció, doncs, probablement no són suficients. Això que d'acord, un servei que té un creixement exponencial, però compta que les intensitats ens fan posar una miqueta el freno en l'alegria de pensar que ha crescut molt, no? I, a més a més, sat social. Només estem parlant d'atenció a les activitats bàsiques i instrumentals de la vida diària i estem parlant d'aquesta doble concepció de sat personal, sat domèstic, no? Només estem parlant d'asset social. Per què només parlem d'asset social quan la realitat és tota una altra? Us he posat aquí una anàlisi que vam fer per uns clients a Bèlgica dels, dels quals us he posat també després un, un hospital a Bèlgica després us he posat també més diapositives perquè em sembla molt il·lustratiu. Aquestes són les curves amb ratlla blava marcades de les càrregues d'enfermeria en les atencions a quatre malalties diferents, quatre patologies diferents, en un hospital. Com podeu veure, hi ha una càrrega molt elevada d'enfermeria en els primers dies d'ingrés, però si us hi fixeu, a partir del quart cinquè dia, la càrrega d'enfermeria baixa en picat i s'estabilitza. Per què s'ha de seguir prestant això dins d'un hospital i no es pot prestar en un domicili? quan hi ha una, una baixada molt important de la càrrega d'enfermeria i una estabilització d'aquesta actuació. Clar, si això es fes, i aquest anàlisi, no, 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 ara no entrarem als números perquè és un anàlisi molt complicat, però les taules que aquí hi han el que volen dir és que si fóssim capaços de portar aquests serveis a domicili, permetria, evidentment, en les, en les estructures hospitalàries alliberar llits i ocupar-los amb altres coses i amb aquest ingrés que significaria que tindria per aquests llits que allibera, faig un parèntesi, això és a Bèlgica i a Bèlgica, en els proveïdors de serveis se'ls paga per, per llit ocupat, doncs aquests ingressos permetrien pagar el cost de l'hospitalització a domicili, que és la taula que tenen a sota, i en cas que aquests llits s'ocupessin el 80%, encara deixarien un remanent d'aquests 490.000 euros anuals. I en cas que s'ocupessin el 50%, deixarien un remanent de 80.000 euros anuals, de més de 80.000 Clar, això és una òptica una mica economicista, però compte, perquè ho hem dit al principi. El primer, saber què volen les persones i què necessiten. El segon, com som eficients en la prestació del servei. Home, doncs aquí hi ha molt camp per córrer. Voleu dir que hem de deixar de parlar d'asset social i hem de parlar dels serveis domiciliaris amb una altra concepció, tenint en compte els perfils de persones que hem vist al començament l'encaix entre la cronicitat, l'envelliment i la dependència i el cost d'eficiència del servei. Un altre aspecte a, a mirar quan parlem de serveis, les carteres de serveis. Com ens encaixa amb tot això que estem dient la cartera actual de serveis? Bé, bueno, doncs tenim l'atenció personal, l'atenció a la llar, la teleassistència, el servei de menjars -se a domicili, el servei d'abogaderia, els arranjaments, doncs en aquest informe... No, aquest és un altre. Aquest és el de... El de l'Observatori Europeu que ha fet una anàlisi de tots els països d'Europa, del servei ajuda a domicili, de l'Ajuntament Domicili a tots els països d'Europa que s'acaba de publicar, del mes passat aquest. Diuen, home, és que la complexitat de la demanda fa que haguem de començar a pensar que els serveis d'ajuda a domicili han d'integrar-ho tot, tot, i quan parlem de tot, parlem de social i parlem de salut. Ja no pot ser, ja no podem continuar prestant el mateix servei que fins ara teníem. No? I això vol dir que hem de començar a pensar en aquesta amb aquesta o amb una altra, però en tot cas amb aquesta categorització de serveis. Els domèstics, els que ja coneixem, els personals, els que tenim molt clars, però també els d'infermeria, preventius, i als d'infermeria d'atenció, de cura. Aquesta és una manera de veure-ho i aquí encara em deixo que després parlareu un momentet de la tecnologia que dona suport a tot això i de, com aquesta manera de prestar pot ser diferent. Aquesta és una manera de veure-ho i aquí us he posat també una, un catàleg de serveis que hem definit per una altra organització que està fent ajuda a domicili a a Bèlgica també, i que, i que té una cartera de serveis doncs, que els defineix amb quatre grans paquets. El primer, l'ajuda a la vida quotidiana, sigui personal o instrumental. El segon, els, la prevenció, les actuacions de prevenció en el domicili, importants, com per exemple prevencions de caigudes, quanta no despesa posterior ens... ens eh, eh, estaríem estalviant si aquest fos un programa extès i ben implantat, o, per exemple, tot el tema dels tallers de memòria, la prevenció de la malnutrició, alguns serveis importants, en aquest paquet de la prevenció introdueix les TIC, les noves tecnologies, i parla de teleassistència, de telemedicina, de teleconsulta, de telemonitorització, de totes les teles possibles. I en el tercer paquet parla de la complexitat, de les cures, de les atencions de complexitat bé sigui en la frontera de l'hospital de dia o bé sigui fent ja, descaradament, hospital de dia a domicili hospital de dia a domicili. Sigui per atendre una malaltia puntual, sigui per atendre una situació de cronicitat, sigui per entendre qualsevol tipus de situació d'aquestes. Per tant, carteres de serveis, comencem a veure-les amb un enfoc diferent també, molt més d'acord amb el que comentàvem al començament dels perfils de les persones que tenem i tenim present i tenim posat molt endins el tema de l'eficiència del servei. També hi ha tot el tema de les tecnologies en remot. N'he preguntat si, puc, si, si hi ha cobertura i que, per tant, eh, se suposa que es pot enllaçar amb aquest vídeo. En tot cas, això era un, un, és un vídeo que està penjat al YouTube, que es diu Atenció domiciliària en remoto, que és una experiència del, que s'està es duent a terme al País Basc, que fa una miqueta d'angúnia perquè són vuit famílies que l'estan seguint i per tant és un número molt petit, però que penso que és important ressaltar pel que té de bo en tres aspectes, perquè eh, són tres programes que diuen acompanyament en remoto, servei de apoyo psicosocial en remoto i estimulació cognitiva en remoto. Programes adreçats, un al cuidador, apoyo psicosocial en remoto, que simplement es consulta a través d'una pantalla d'ordinador, tens unes, la possibilitat de parlar amb professionals i consultar-los les teves, els teus dubtes i de rebre suport i uh, orientació en com actuar. L'acompanyament en remoto, que és uh, més fent servir tècniques ja de telecontrol per com estàs, com et trobes, què fas, uh, t'has pres avui la pressió, etc etcètera. etcètera o a l'estimulació cognitiva, que és un programa d'estimulació cognitiva fets a través de, de les noves tecnologies. Eh, uh, què vol dir això? Vol dir que no tan sols és una manera, o sigui, és introduir serveis nois en, en la cartera, sinó que és una altra manera de prestar-los. Una altra manera de prestar-los que les TIC ho faciliten i ho faciliten molt. Ho abarateixen i permeten arribar a molta més gent. hi ha un altre foc d'anàlisi quan parlem del servei, que són, vale, i tots els que intervenim, què? Tots els que intervenim en la prestació d'aquest servei, que com veieu, són molts. Des de la societat en general, a les persones en particular i les famílies, però també en tota la línia de sota, els que gestionen i proveeixen poders públics, proveïdors i professionals, el propi sistema de salut i el propi sistema de serveis socials. Quan al començament de la jornada eh, jo escoltava totes les, les coses que s'expliquen des de la iniciativa privada que feia el senyor Warner o des de la Generalitat que feia la Mònica Terribas o des de... Ai, Terribas... Mònica Terribas t'he dit, eh? És que a més t'assembles, Mònica. Sí. Uh, uh, L'Ajuntament... O la, o la, Fundació de Catalunya la Pedrera, home, però pues és que estem fent moltes coses des de tots aquests agents, voleu dir que no hem de posar aquest marc, aquest marc a sota que ens uneixi una miqueta a tots, voleu dir que no hem de començar a pensar com encaixem expectatives i necessitats diferents i com fem una proposta única de servei? Perquè, clar, aquest és un servei en el que interven, intervé, doncs això mil agents de, de, des de diferents llocs i resulta que potser ens està fallant la proposta de servei única. i aquest sí que penso que és un retret que hem de, una crítica que ens hem de saber fer i que li hem de posar una mica de remei. Que si, aquests, si, si, a més a més, en el foc dels agents mirem la governança del sistema, doncs ens acabem de complicar. Ens acabem de complicar de lo més, perquè tenim l'administració local, l'administració autonòmica, l'administració estatal de dos sistemes, el de serveis socials i el de salut. Tenim les organitzacions privades que presten serveis, entre parèntesis, algunes amb ànim de lucre i unes altres sense tenim les organitzacions públiques, tenim els propis professionals, tenim funcions diferents, la del regulador i la del prestador. La del regulador amb, amb aspectes bàsics com és el tema de l'accés, la cartera de serveis, la contractació, l'avaluació i el control. El prestador amb tot el que significa la gestió. I tot això ho tenim embolicat, i ho tenim molt embolicat. Entre altres coses, doncs perquè Salut i serveis socials com a sistema no tenen ni les mateixes divisions territorials, ni les mateixes condicions professionals, ni, les mateixes, ni la mateixa concepció. I per tant, el fet de poder lligar tot això es fa una mica complicat, el qual no vol dir que no sigui possible, però que en tot cas es fa complicat. I tenim una cosa que ens falla molt en aquest sistema que entenc jo que és un fall molt important que és el tema de l'acreditació el control i la velocitat dels prestadors que probablement és una de les coses que fa més falta d'atacar eh, amb, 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 certa, amb certa prioritat segons la meva manera de veure 5 minuts doncs vaig més ràpid perquè encara em falten les conclusions Simplement us havia posat unes dades de finançament, perquè aquestes les passaré ràpid. Eh, eh, només vull dir que hi ha una variabilitat molt gran quan mirem l'estat espanyol entre el preu que es paga en un lloc i en un altre. Eh, això ja ho sabeu vosaltres, no cal que... Només un apunt, perquè l'altre dia es va fer públic això, que és un estudi que hem fet per l'Ajuntament de Barcelona per veure el retorn social que eh, té la inversió en servei d'ajuda a domicili a la ciutat de Barcelona. Només dir-vos que per cada, això és una, una metodologia molt estructurada, per cada euro invertit en aquest servei s'entreuen entre 2,6, quasi 7, 2,7 i 3,13 en funció de si es compta el benefici que entreu l'Administració General de l'Estat o no. És a dir, és un servei altament rendible, el prestar aquest tipus, de, des d'un punt de vista social, prestar aquest tipus de servei fa que estiguis eh, eh, disminuint costos en molts altres eh, serveis probablement molt més cars. I simplement també un apunt, però tot això ho trobareu en aquests informes, que com que la presentació suposo que la penjaran, estan citats, i us podeu mirar amb calma, de la despesa per país en funció del producte interior brut amb quin tant cent es, es situa en relació a de Sat. Eh? però bueno, això tampoc és molt important jo crec que el més important és en els reptes i, vale, molt bé, hem vist com són les persones avui hem posat el foc en el servei quins reptes tenim? Doncs, per tant, la pregunta és com fem possible atendre aquest increment de demanda amb les limitacions pressupostàries que tenim i amb la millora professional que hem de fer d'aquest servei, no? Pues, combinant innovació i combinant eficiència. Això no ho dic jo, ho diuen els de l'Observatori Europeu de Sistemes de Salut i penso que és així, i penso que és així. Per mi n'hi ha quatre de reptes importants. El primer, jo crec que eh, l'oferta de serveis i d'atenció l'oferta de serveis i d'atenció ha de ser capaç d'assumir, per una banda, l'increment i la variabilitat de la demanda, donant-li, segona qüestió, un servei integral que superi la divisió social-sanitari perquè s'ha d'entendre que això és sociosanitari quan parlem d'aquest tipus de SAT que estem parlant. I jo crec que la gran pregunta per a aquest sector i el sector que estem avui aquí majoritari és en aquest en aquesta graduació de serveis que van de menys complexitat a més complexitat i que, i que van des de l'estricte ajut a domicili a l'atenció d'infermeria a domicili, a l'hospitalització a domicili i a l'hospitalització institucionalitzada, la gran pregunta és aquestes dues fleixes que venen d'un costat i de l'altre, del social al sanitari i del sanitari al social, és qui dels dos tindrà aquest espai. Qui dels dos es farà amb aquest espai de l'atenció la, de, de complexitat a domicili, a la qual hi anem inexorablement? Crec que aquí el sector social té un gran, una gran oportunitat per ocupar aquest espai perquè el sector sanitari, l'hospital, i no sé si hi ha algú del sector aquí, però jo ja ho dic, l'hospital té una... una una certa prevenció en sortir de les seves parets. Li costa sortir de les seves parets. En canvi, en el sistema social no li costa gens afegir una oferta d'atenció a la complexitat. Passo aquella. Segon gran repte. Articular aquestes tres qüestions. Necessitats, serveis, nivells de suport. No pot ser, i això fer-ho personalitzadament, no pot ser que no incorporem doncs, a, a la correlació aquesta que comença sempre per la necessitat i acaba definint servei possible i nivell de suport amb combinacions mil en funció de la persona. Per tant, s'ha acabat veure l'ou, s'ha acabat un ou, el podem cuinar de moltes maneres, i un ou es pot presentar, doncs, ferrat, o dur, o ho passat per aigua, amb acompanyament, sense, fred, calent... I això, aquest esquema, és el que ens hem, hem d'incorporar. La cartera de serveis existeix per poder fer totes les combinacions possibles de manera que deixem de posar el foc en el servei i posem el foc en el pla individual de cadascú. I això que és el que diem des de fa molt temps, s'ha de traduir en una realitat. I costa, costa. Tercer gran reble, hem d'incorporar aquests atributs que dèiem de flexibilitat, agilitat, suport, eficiència, qualitat, tria, tecnologia, en el dia a dia del servei. I aquest és important, jo ho veig així. Per mi el sistema públic ha de regular l'accés, ha d'estandarditzar nivells de prestació, ha de controlar els prestadors per la via de l'acreditació i l'avaluació dels resultats que aconsegueixen, no per la burocràcia de la presentació de compliment de normativa, sinó per l'avaluació de resultats, i ha de facilitar la integració al voltant de la persona de tots els serveis, no pensant en sistemes ni pensant en serveis, pensant en persones. És un canvi important eh, pel sistema públic aquest, les persones hem de poder triar els entre uns proveïdors acreditats, pels organismes públics responsables, i hem de poder complementar l'oferta pública amb una oferta privada que puguem comprar en el mercat, sigui empresarial, amb ànim de lucre o sense ànim de lucre, m'és igual. Però les persones hem de poder complementar l'oferta pública. Els cuidadors informals reben suport i formació i els prestadors dels serveis gestionen el cas, no els serveis, gestionen el cas, ofera, oferte, ofer, ofereixen una cartera de serveis domèstics, personals, d'atenció a la salut prou àmplia, de manera que segons les necessitats de cadascú es puguin combinar i amb unes eines tecnològiques es puguin suportar. I en el foc dels prestadors, només us he volgut posar això perquè penso que també ha sortit molt a la taula inicial els, les potes importants per a un prestador. La pota principal és el tema dels valors, al meu entendre, amb un servei que no té estructura i que es basa en les persones i en les relacions, en bona part, els valors, però també la governança, els dos processos claus d'admissió i pla individual, és clau el pla individual el suportar les polítiques corporatives sota la, sobre les TIC i els recursos humans, que són les dos, els dos eixos en els que aquest tipus de serveis es desenvolupa, i la mesura i valorització de resultats, i si em permeteu, la visibilització, que també ens fa molta falta. I l'últim, i a ja l'últim, buscar la sostenibilitat i l'equitat introduint coses noves que avui no estem fent, que avui el sistema no té introduïdes. A banda del tema de TIC que comença i que està entrant en força, però sí definir opcions d'atenció integral que devinguin que prioritzin el SAT davant d'altres serveis que no són tan inadequats i ni tan eficients per les situacions que tenen. I això ho ha de regular el prestador, el, el sistema públic. Introduir aquesta completa complementarietat pública i privada en la contractació dels serveis per part dels usuaris, regular qualitat, estàndards de serveis i màxims de preus. Jo crec que s'hauria de fer. I fomentar clarament la competència, entre altres. Les primeres que se m'acudien i n'hi ha moltes. Per acabar, eh, simplement m'ha agradat aquesta fotografia perquè és, són rajoles encaixades totes elles formant bueno, una imatge agradable, amb que amb mateixos dibuixos estan colorejades de colors diferents. Per tant, em sembla que una miqueta és això, el servei, al final. És composar un sistema amb peces, diferents peces, que colorejades diferents donguin a cadascú el que necessita i que transmetin una certa harmonia de sistema que em sembla que en aquest moment encara no està prou aconseguida. Gràcies per la vostra atenció. Bueno, pues moltes gràcies, Montse, perquè jo crec que si ho pensem bé es poden fer moltes coses. A mi, mentre ella parlava eh, del què, se m'acudia una miqueta al com. Jo dic que el primer hem de ser totalment trencadors. No podem fer coses diferents fent sempre el mateix. Per tant, hem de trencar esquemes. Eh, això és molt important per fer aquesta flexibilitat i aquesta i aquesta complementarietat entre els serveis. No hem de tenir por de trencar, perquè ens podem equivocar, però encara que ens equivoquem, també ens equivoquem si no fem res. Per tant, hem de, hem de ser una mica gosserats en aquest cas i ja que tenim menys recursos, eh, intentar fer coses diferents. La segona cosa és que es veu claríssim que s'han de tancar llits hospitalaris i s'ha de fer un traspàs de la part econòmica de pressupostària des de salut envers serveis nous com serien tots els serveis a domicili integrats, amb sanitat i amb serveis socials. El pressupost no ampliarà. El pressupost amb els propers anys no serà més gran. Per tant, necessitem tancar algunes coses per obrir d'altres. La tercera cosa és que hem de fer l'empowerment de tots els treballadors socials i tots els que treballen des dels serveis socials. S'ha de canviar el model actual de les delegacions, de que els, els permisos estan amb unes fulles pels ingressos. Hem parlat d'accessibilitat. Aquesta accessibilitat ha d'estar-hi dintre del sistema. No pot estar-hi en un despatx i en una llista d'espera. L'altre dia hi havia un exemple molt concret. Una persona que viu a prop de la Barceloneta, que té la mare ingressada a 93 anys en un centre que està al, a la plaça Lesseps, que ella voldria anar-hi cap allà, però que amb la llista d'espera li havia tocat un centre que estava al costat de plaça de Lesseps, que és nostre, a més. Eh? Això no té cap sentit. No té sentit. El sentit és que les coses estiguin properes del lloc més còmode i que es pugui escollir. Per tant, no pot ser que la llista d'espera no estigui vinculada amb el servei de base. Empowerment als professionals socials. No l'han tingut mai. Mai. Crec que ja és hora que els hi arribi. I l'última cosa, <laughs> Jo diria que per millorar la qualitat de vida del ciutadà, que és el que estem intentant tots, no? eh, hem de veure que com que no ens rendirà més aquest pressupost, hem de veure amb aquests serveis que organitzem com podem estalviar una mica de determinats serveis i fer més eficients els costos futurs. I això s'ha d'estudiar. Això no està estudiat ni avaluat. Potser haurem de treballar pagant procés, perquè no és el mateix que nosaltres ens donin 10 euros per una hora de servei a domicili no? i que el procés de la persona aquí sigui un i allà sigui un altre i sempre cobrant el mateix. O sigui, jo crec que s'ha de començar a fer paquets de serveis i començar a parlar de les necessitats dels perfils d'aquestes persones i de com hem de pagar això. Per tant, bueno, tenim un camí pel davant, Pagar servei, paquets de serveis o pagar, perso, pagar atenció a persones. O pagar atenció a persones pel procés que tenen. I Totalment. això és les coses que jo crec que aquí necessitem doncs els economistes, els serveis socials, els serveis sanitaris, els gestors, que diguin el que costen les coses, perquè no es paga el que costa, eh? es paga un preu però no el que costa, i si volem aquesta qualitat també s'haurà de pagar. Bé, bueno, jo ho deixo aquí, tenim un cafè fora, i ara podeu preguntar aquí fora... Ara, Montserrat Cervera, tot el que voleu, perquè no tenim més temps i el cafè també és important. Moltes gràcies.